Si no marques rol, objectiu i límits, el teu prompt és una moneda a l'aire. R és el rol, qui respon i des d'on parla. O és l'objectiu, què vols exactament i per qui. L són els límits, restriccions de to, format, mida i exclusions. Sense R o L, la IA improvisa. Amb R o L, tu dirigeixes l'orquestra. Mira el canvi. Abans, escriu un missatge de seguiment del pressupost. Després, actua com un assessor de serveis per a autònoms i pimes. Escriu un missatge de seguiment postpressupost pel propietari o gerent del negoci. Pregunta si hi ha dubtes i proposa una trucada de 10 minuts. 45 a 80 paraules. To proper i professional. Una sola crida a l'acció. I si és correu, un assumpte de 5 a 7 paraules, sense emojis ni pressió. Aplica el sistema ROL avui mateix o guarda aquest vídeo per més endavant.